Totes dues organitzacions eh, fa temps, anys, que venim practicant de manera regular la unitat d'acció, de vegades doncs, eh, amb una unitat eh, plena i absoluta, de vegades doncs, amb més eh, dificultats i fins i tot de tant en tant amb, amb desacords eh, sobretot per part d'algunes de les nostres organitzacions. Tampoc hem d'obviar el que ha passat els últims anys, els últims mesos a casa nostra, el que està passant, eh, fins i tot en aquests moments, i la necessitat que tenim d'aunar esforços eh, comuns entre totes dues organitzacions per fer front a aquesta onada que estem patint, que té doncs, com a origen les successives reformes eh, laborals que s'han anat posant en marxa, la manca de eh, drets eh, que comença a patir-se al si sí de les eh, empreses i en aquest sentit doncs, eh, la necessitat de que eh, tots dos sindicats eh, dediquem els nostres esforços sobretot a solventar els problemes dels treballadors i de les treballadores i eh, no tant eh, a discutir eh, entre nosaltres. En aquest context d'intentar afavorir les posicions dels treballadors i reforçar els poders empresarials, crec que és obligació de les organitzacions sindicals reforçar el poder dels treballadors i les treballadores i, per tant, la unitat d'acció, el poder actuar junts, ens ha de permetre reforçar-nos davant dels intents que tenen els poders empresarials d'anar limant cada cop més condicions de treball i drets laborals. Actuar de manera conjunta en la noció col·lectiva ha demostrat que ha estat positiva i en aquest darrer període de temps ho hem vist.